que s'organitza a partir de dos cossos. L'àtrium, que era la part on s'organitzava la vida d'hivern. Heu vist que tenia una accident perquè van a construir en aquest territori concretament. Una situació estratègica estupenda, perfecta. Mira, poseu est aquí, que jo el sortint del castell, est, oest, nord i sud. Es deia intervalo, per tant, un carrer que circumval·lava la situació de les aigües, per tant, es preocupaven molt de la salubritat de les ciutats a través d'una xarxa interconnectada de clavegueres. Aquí tenim la muralla fundacional, una muralla de la que no sabem masses coses, creiem que no tenia masses torres, només a les cantons i a les portes, i sempre es creia que, ja sabeu que la salau de peix és un procés molt senzill, que és aquesta zona d'aquí, porxada, requeria que es ventilés, que passés l'aire, la ventilació, però que evidentment no caigués la pluja, i que protegís aquestes piletes. Llavors aquí es posaven capes alternes de sal-peix, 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 i es deixava 20 dies, a cap de 20 dies aquest peix estic amb uns... És una cosa, és xulo, no? Bueno, m'agradaria. Ara estaríem al fòrum, just a la part del darrere del temple. Recordeu que el fòrum era una plaça porticada, no oberta. Llavors, entre el temple i el tancament del fòrum hi havia un espai. Si l'haguéssim de reconstruir, aquí tindríem un passadís que permetria accedir a l'altra banda del fòrum. Aquí. Nosaltres ara estaríem aquí. Aquí tenim les restes, aquestes sí, originals de les adequacions de l'aqueducte que portava l'aigua de... Gràcies, amb això s'ha conservat tot. De fet, quan diem el riu Besòs, no enteneu que l'aigua l'agafaven directament del riu, sinó que les agafaven de les deus del riu, l'aigua bona. Allò, sabeu que els romans es van preocupar molt de, com us deia... Per allà on passen els vianants hi ha vorera i per allà on passen els carros hi ha, com si diguéssim, carretera. Doncs aquesta porta, al contrari de la que venim de la catedral, canvies aquelles dues torres, que només fan pla de l'arcada, doncs aquesta és la porta de vianants de l'altre costat. Aquí, a 150 metres, a l'època romana, ja hi havia el mar. Venit cap aquí, recordeu que dins de la ciutat és el Pomoerium, és la zona sagrada on només hi ha els vius. No poden entrar morts ni poden entrar els militars dins de la ciutat romana. Els soldats s'han de quedar sempre fora del camp de Mart, recordeu? I els morts igual. Llavors els morts se col·loquen als camins perquè els romans tenen molt més present que nosaltres la mort i és això que ens ha dit ella, per entrar i sortir de les ciutats, doncs és bo que el viatger, que va en carro, en cavall o a peu, i arribi a Bàrquino, doncs recordi que avui hi és, però potser demà no hi serà, d'acord? Ells això ho tenen molt present. Què vam veure? A veure, Tegulae, molt bé, Àmforae i sarcòfags, no? Quan vam anar a Empòrion, els que heu estat a Empòrion... Antefixes, que no sé si els heu vist en alguna de les altres visites a restes arqueològiques que heu fet. Els antefixes són aquestes figures utilitzades per decorar, per una banda per unir les teules,
col·locades una al costat de l'altra sobre de l'estructura de fusta i per una altra per decorar. Llavors, tota aquesta col·lecció d'antefixes és bastant important, tot i que potser no semblin gaire, i s'han trobat amb una de les darreres excavacions que s'ha fet a Badalona. No sé si heu vingut amb el metro, si heu baixat aquí a Pompeu Fabra. Doncs bé, la línia del metro s'ha construït fa poc i abans de construir-la, en tota aquesta zona de Badalona, es va fer una excavació i es van trobar restes dels afores de la ciutat. Restes d'un centre de producció d'àmfores bastant important, es van trobar forns, es va trobar evidentment una gran quantitat d'àmfores. Al centre de la ciutat, habitatges per gent humil, també construïdes pel govern local i llogades. L'espai d'aquí, que no s'hi veu res, però és l'espai on hi havia les latrines públiques. Sí, les latrines públiques, perquè si la gent no tenia bany a casa seva, per dutxar-se tampoc tenia vàter per fer les seves necessitats. Per tant, també necessitava un espai públic. Aquest espai eren les latrines. I en aquella cantonada d'allà, de l'habitació, la marca